Vols estar al dia de tot el que es publica sobre un conveni col·lectiu? El CIDO t'ajuda. Entra a l'apartat Convenis col·lectius del nostre web. Pots aplicar els filtres que vulguis del menú de l'esquerra. Pots escriure directament la teva cerca o pots combinar les dues opcions. Per defecte, tindràs aplicat el filtre de vigència, que et mostrarà els convenis que actualment estan vigents. Desplegant els filtres actius, pots veure els filtres que has aplicat. Pots guardar la cerca per estar informat de les novetats que es publiquin. Introdueix el correu electrònic i la clau d'accés que hauràs obtingut registrant-te prèviament a El meu CIDO. Posa-li nom a la cerca i marca la casella per rebre les novetats per correu electrònic. Accedint a la fitxa, podràs consultar els anuncis publicats. Per defecte, només veuràs els convenis vigents, però pots consultar totes les publicacions anteriors. A la descripció de l'anunci hi apareix la vigència. Pots guardar una fitxa concreta per estar informat de tot el procés i, si vols, rebre les novetats. Des del teu entorn d'usuari, podràs gestionar totes les cerques i les fitxes que hagis decidit guardar. Benvingut al nostre cercador!